El títol d'aquesta exposició és Aigua neix, que és el títol del llibre on apareixen aquestes composicions pictòriques. A la quarta part d'aquest llibre, Aigua neix, la quarta part, són pintures que completen el sentit del llibre des de l'òptica plàstica. El llibre està fet de versos, però al final hi ha pintures. N'hi ha 12 al final del llibre i aquí em presento 9 que les hem triat per raons d'espai, perquè no podíem atapeir-ho amb totes 12, per tant n'hi ha 9. I hi ha una peça rodona que és la sobrecoberta del llibre, que és la presentació, és el meu món, el meu univers que hi ha dins el llibre.